parlem una estona sobre què és el tiroides i quines patologies o quines malalties se'n deriven d'aquesta glàndula, explicar-vos en primer lloc que la glàndula tiroides és una glàndula endocrina que tenim tot situada a la base del coll. És una glàndula petitona, penseu que fa 30-40 grams, i la seva funció, bàsicament, és la de fabricar l'hormona del tiroides. Hormones n'hi ha moltes, de fet els endocrinòlegs som especialistes en els sistemes hormonals, i quan parlem de l'hormona del tiroides estem parlant d'una en concret. El tiroides, al fabricar l'hormona del tiroides, el que està fent és regular molts processos metabòlics de l'organisme. És com un regulador, des del batec del cor, el funcionament del sistema nerviós, els budells, la calor que generem, una mica d'influència sobre tot l'hormona. Tots els teixits tenen receptors per a aquesta hormona i poc o molt modula la seva acció. Llavors, quan parlem de tiroides, la gent diu, tinc tiroides. Tiroides en tenim tots. Tenim malalties relacionades amb el tiroides. Aleshores, podríem dir que hi haurien dues menes de malalties relacionades amb el tiroides. Una és que el tiroides no treballa bé, no fa l'hormona amb la quantitat que l'ha de fer, o en fa massa o en fa massa poca. Aquest seria un tema de funcionament del tiroides. I l'altre és, com a qualsevol altre òrgan, el tiroides pot treballar bé, però li poden passar altres coses. Li poden sortir quistes, nòduls, tumors, càncer. Són altres malalties que no tenen per què alterar la funció del tiroides, però que passen en el tiroides. Un concepte important en relació amb el tiroides, que potser no és prou sabut, és que per fabricar aquesta hormona, el tiroides, la glàndula, necessita que el nostre organisme disposi d'unes quantitats suficients de iode. El iode és un mineral que bàsicament es fa servir només per fer hormona del tiroides. L'hormona del tiroides és molt rica en iode. Per això la importància que no hi hagi dèficit de iode al nostre ambient. Tradicionalment, el iode és deficitari més en les zones muntanyoses. Per exemple, aquí a la comarca, el Montseny, és una zona clàssicament que ha faltat iode a les aigües. En canvi, al mar, normalment no en falta tant de iode. Però hi ha molt més dèficit de iode discret del que un pensaria. I per això, el que és aconsellable amb tothom, a la població general, és que tothom consumeixi sal iodada. Perquè és la manera que segur que no tindrem falta de iode. Quan falta iode, al tiroides li costarà fer l'hormona que ha de fer. Llavors, pot tendir a l'hipotiroidisme, a funcionar poc, i a fer un goll. Ja entrem en un altre concepte. El tema de goll en català o bocio en castellà. Què significa aquesta paraula? Aquesta paraula el que significa és que el tiroides és més gran del que li toca. És un augment de la grandària de la glàndula. Només vol dir això. Vol dir que una persona pot tenir inclús un nòdul sense tenir goll, perquè és un nòdulet petitó sense un tiroides normal. Goll vol dir això. I és potser, a nivell mundial, si parlem a nivell mundial, la malaltia més freqüent, el goll simple, el goll que passa per falta de iode en els països normalment en el món subdesenvolupat. Si passa el temps i el temps, a vegades aquest goll va creixent amb el pas del temps i la gent gran pot arribar a desenvolupar golls enormes. Avui en dia ja se'n veu molt poc aquí, però jo encara, alguna persona gran d'àrees de muntanya han conviscut amb golls enormes. El dia d'avui és més difícil. Això seria una mica la introducció sobre aquests termes que es confonen una mica. Però com he dit abans, quan solem parlar de tinc tiroides, el que sol voler dir és que tenim un hipotiroidisme, una falta de funcionament de la glàndula tiroides. Aquesta potser és la malaltia més freqüent del tiroides. El que és més freqüent és que aquest hipotiroidisme sigui molt discret, en diem subclínic. És a dir, no falta hormona, sinó perquè el cos aconsegueix compensar-ho, però és un trastorn que es veu a les anàlisis i que es percep poc, i la gent consulta molt per això. És el que en diem un hipotiroidisme subclínic. Com totes les malalties del tiroides, totes, són molt més freqüents en dones que en homes, molt més. Tant l'hipo com l'hiper, com els nòduls, molt més freqüent. Podríem dir que és 3-4 vegades més freqüent en dones que en homes. Doncs, quan la glàndula tiroides deixa de treballar, o no la tenim, perquè ens l'han treta, o perquè ens l'han irradiat, o perquè ens l'han operat, el que fem és donar la mateixa hormona, la tiroxina, que es diu, que és la que més fabrica. Fabricada sintèticament, fa uns anys, no tants, la meva àvia prenia extracte de tiroides, per exemple.
Avui en dia ningú pren extracte de tiroides d'animals, es fa sintèticament, però és la mateixa partícula, tiroxina. I es pren al matí amb dejú, amb dosis única, i és un tractament fàcil, còmode i la gran majoria de vegades sense dificultats de control. Relativament pocs controls a l'any es pot dur i es fa una vida absolutament normal. En el nostre medi, en el nostre món, en el món occidental, la causa més freqüent d'aquesta malaltia és el que en diem la tiroïditis autoimmune. Això ja entrem en un terme mèdic. Però què és la tiroïditis autoimmune? La tiroïditis és un problema del sistema immunològic nostre que reconeix com a estrany alguna part del tiroides, l'ataca i a conseqüència d'aquest atac provoca una inflamació que amb el pas del temps fa malbé el teixit sa i apareix l'hipotiroïdisme. No és cap malaltia dolenta, no és cap malaltia que superi, és una malaltia molt freqüent i que normalment la diagnostiquem, el més típic és que en els anàlisis surten els anticossos alts i la gent a vegades ve molt espantada perquè li han sortit els anticossos molt alts i no s'ha d'espantar perquè no passa res, els anticossos no donen símptomes. L'únic que ens està dient és per què el tiroides està deixant de treballar, perquè hi ha una tiroïditis. Llavors, no som capaços de curar aquesta tiroïditis, aquest procés inflamatori no som capaços de curar-lo. I el que fem és, a mesura que el tiroides claudica, com que sabem que aquesta hormona és molt important, que es mantingui en sang sempre normal perquè regula moltes coses, doncs quan comença a faltar, o inclús abans, la comencem a donar. No és un fenomen d'on-off, ara funciona, ara no funciona el tiroides, normalment és un fenomen gradual. Per això la gent sol començar amb dosis petites de tiroxina, però al pas del temps, a mesura que el tiroides va pagant, sol necessitar augmentar les dosis. Això és normal. I no és un continu fins a un moment en què ja s'estabilitza. A part d'aquest hipotiroïdisme, doncs també al tiroides li pot passar al revés, que faci un hipertiroïdisme, és a dir, que fabriqui hormona en excés. La causa més freqüent també és d'origen autoimmunitari, és com una mica l'altra branca, és com l'altre extrem de la mateixa malaltia, és a dir, és una malaltia autoimmunitària que pots, per dir-ho d'una manera, predominar la inflamació i fer malbé el teixit, hipotiroïdisme, o pot estimular, pot estar estimulant la glàndula i la glàndula no para de fabricar molt més del que li toca. Bé, en qualsevol cas, un hipertiroïdisme el que provocarà a la persona és, us imagineu, si el tiroides regula moltes funcions de l'organisme, totes aquestes funcions aniran accelerades. Quan falta hormona, tot va apagat. No arriba prou hormona, el cor batega a poc, els budells van a poc, no es genera calor, es té fred. Es diu molt que es guanya pes quan falta hormona al tiroides, i és molt poc cert això, es guanya una mica de pes, el que sí que costa és perdre'l, perquè el metabolisme baixa. Es culpa molt de l'obesitat del tiroides, si no té relació. És una llegenda clàssica, culpar l'obesitat del tiroides, això no és així, si voleu després em preguntareu, segur. Per tractar l'hipertiroïdisme, en general, ens plantejarem fàrmacs que frenen la síntesi, la fàbrica d'hormona de tiroides, o ens plantejarem fer un tractament amb radiòide, o ens plantejarem la cirurgia. Hi ha altres casos, però serien casos menys freqüents i que no podem tocar-ho tot. I la veritat és que la persona amb un hipertiroïdisme pot arribar a situacions d'extrema gravetat, de pèrdua molt de pes, de realment estar en una situació greu. Com que solen ser persones joves, els que pateixen hipertiroïdisme, ho solen aguantar molt bé, però amb gent gran, que a vegades són quadros d'una certa gravetat. Es complica a nivell cardiovascular, etc. Com el tractem, el càncer de tiroides? Normalment el que es fa és operar i treure tota la glàndula de tiroides. Això és el més habitual, que no sempre, i això amb el pas del temps, les coses estan canviant. I cada cop, inclús, es posen a la palestra i les guies internacionals contemplen fer tractaments menys agressius en determinats casos. O sigui que avui en dia, inclús amb tumors petitons, es pot fer de treure només la meitat del tiroides, per exemple. Cosa que fa uns anys potser era anecdòtic. Avui en dia ja és una cosa prou establerta. Però, en general, encara el tractament més habitual és treure tota la glàndula de tiroides. I si pensem que hi ha ganglis afectats, perquè ho fa amb certa freqüència, el que no vol dir que empitjori el pronòstic, doncs també es fa un buidament dels ganglis. Però en general, traient el tiroides és suficient. I aquesta és la feina nostra, una mica, quan tractem les malalties del tiroides. Us he volgut fer un esbós, no sé si
però una mica de les diferents, i que ara em pregunteu, no? Des de el que és, la importància del seu funcionament, sobretot del iode, la hipo i la hiperfunció, i el problema dels nòduls, amb els pocs casos, 5-10% d'aquests nòduls acabaran sent un càncer, però que de totes maneres té un pronòstic excel·lent i es tracta i es cura i la gent funciona sense cap problema, la gran majoria. Doncs això és el que us volia explicar sobre el tiroides, si us sembla bé. Moltes gràcies, doctor.